Literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Plata. Els peixos miren com les estàtues i l'amor és l'arracada que penja del cos que carrega la teva ànima abans de tornar a l'aigua. Benvinguts i benvingudes a un episodi més de Geminades. Ens trobem aquí, com sempre, a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, on tenim avui aquí a l'escriptora Maica Rafecas. Benvinguda, Maica. Gràcies. La Maica és de Llorenç del Penedès, és educadora social, antropòloga i escriptora. Ha publicat el poemari Blanc Breu, en Bromera, pel qual va guanyar el Premi València Nova Alfons el Magnànim de Poesia, i la novel·la El setembre i la nit, amb la Breu Edicions. A més, aquesta novel·la va ser finalista del Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any i ha estat traduïda a l'anglès per l'editorial Fum d'Estampa Press. La Maica ha publicat també aquest poemari que tenim a les mans i del qual la Raquel acaba de llegir-ne un fragment, amb edicions tremendes, que es diu Pupil·les d'estàtua, on agafa la qualitat impertèrrita de la pedra i la fredor de l'estàtua per exposar i explorar el que seria una crònica poètica de la degradació de la raça humana, amb to social, amb surrealista i narratiu, podríem dir. Enhorabona, Maica, per tot i gràcies per acompanyar-nos a un Geminades. Gràcies a vosaltres. Bé, per començar, poesia, després narrativa, ara una altra vegada poesia. Tenint en compte l'èxit de la teva novel·la, no? Per tu, què té el gènere poètic que t'ha fet tornar ara un altre cop? Bé, jo sempre dic que el moment en què es publiquen les coses no és el mateix moment en què s'escriu, no? Llavors és això, no? Pupil·les d'estàtua, justament el vaig... Però sí que de fet jo vaig acabar la novel·la d'escriure-la i llavors va venir el confinament, el 2020. Va ser a inicis del 2020 i em vaig, per circumstàncies, doncs vaig estar un parell de mesos instal·lada a casa dels meus pares perquè vaig tenir unes reformes a casa i llavors d'estar a casa dels meus pares em recordava de quan jo vaig començar a escriure, als 18 anys, que escrivia poesia i allà sí que m'inspirava i allà vaig escriure la majoria de poemes de Pupil·les d'estàtua. Aleshores va ser un procés creatiu així, com abans de publicar la novel·la, entremig, en el confinament, un moment de tancament i de reclusió i de retorn a la joventut. I així va ser, i llavors l'he anat refent i no tenia pressa per publicar-lo perquè estava molt amb el tema de la novel·la. Llavors, justament després, el 2021, vaig publicar El setembre i la nit, que va ser una explosió per mi a la meva vida literària, i em va absorbir i no tenia cap pressa per publicar Pupil·les d'estàtua, però Pupil·les d'estàtua estava allà, seguia allà esperant, i ara estic en un moment que ja el volia treure a la llum per passar pàgina i això. A més que va ser molt fort també arribar a ser una de les escollides, de les finalistes, com a novel·lista millor novel·la de l'any d'Òmnium, amb una primera novel·la. Per tant, com ho vas viure això també? Bé, és que el setembre i la nit van ser un seguit de sorpreses positives. Sí. Van ser un seguit d'alegries. També quan va sortir la pel·lícula Alcarràs, vull dir, la Carla Simón no em coneix de res i ningú ho sap, però per mi va ser un altre èxit, perquè gairebé era igual que la novel·la i també va ser molt... Significa que hi ha una preocupació social, real, col·lectiva, per tots aquests temes, no? Exacte. Bueno, ara en parlarem. Sí, perdona. També ens agradaria saber com sorgeix la idea de Pupil·les d'estàtua i com ha estat el procés de publicació amb edicions tremendes. Bé, sorgeix en aquest moment que us comentava de principis del 2020 i veníem d'uns anys molt convulsos a nivell social, de molta revolta, de molts canvis, la gent estava molt enfadada, molta repressió, i a partir d'aquí és un poemari molt més social i molt més reivindicatiu que l'anterior i sorgeix així, de cop i volta em van anar sortint aquests poemes així, d'aquest estil més amb un sentit com més tal com raja, com més narratiu, més de dietari, i vaig anar veient que tenien una línia, tenien aquesta línia que podia... De fet, cada poema té un títol que fa referència a un element maleable, en al·lusió a les estàtues,
i d'alguna manera és aquesta petrificació de l'ésser humà, aquesta passivitat, aquesta por, no?, que ens caracteritza en aquest món mancat de valors, no? Sí, perquè la teva formació, que també és de vessant social, no? Podríem dir que hi ha trets socials en la teva poesia. De fet, el pròleg de la Laia Carbonell comença amb aquesta alienació contemporània que vivim i de com ens tornem una mica de pedra davant de, per exemple, la retransmissió de les guerres, de l'horror en els mitjans de comunicació. Llavors, bé, és molt interessant això i et volíem preguntar això, com entronca la teva formació i la teva tasca social i la teva literatura. Com és el pont entre les dues coses? Sí, va una mica en paral·lel, però al final escriure ve de la inspiració, i a vegades hi ha coses que inspiren, que no vol dir que siguin aquelles coses, no? Allò, a vegades et pregunten, i aquesta persona és tal persona? O aquest personatge de qui estàs parlant? O aquest poema va dirigit a no sé qui? No, són inspiracions, no vol dir que sigui real, no? La poesia també és ficció, no?, al final. Sí, super d'acord amb aquesta. És molt interessant que ens diguis això, perquè nosaltres sempre ho parlem molt sovint, que la poesia també és ficció, no té per què ser autoficció o biogràfica, ni molt menys. És això, la gent es pensa, mira, segur que li està dedicant a fulanito. Sí, segur que li ha passat. No, et pregunten... T'ha passat això? A mi em pregunten, quan t'ha passat això? I dius, home, doncs mai. Però la gent té la idea que si el personatge o els protagonistes s'assemblen a l'autor o l'autora, ja ets tu. Si té alguna característica, té la mateixa professió, viu al mateix lloc, llavors ja et cau l'etiqueta, oi? Clar, i al final és això, escrius del que coneixes, escrius del que t'inspira i d'alguna manera, alguna cosa has d'haver viscut que s'hi assembli, però tu estàs creant un món, que si no caldria. Si fos real, no caldria escriure-ho. Molt bé. És veritat. La teva novel·la, El setembre i la nit, tracta del món rural i el seu encaix en una realitat globalitzadora, cada vegada més hostil, amb tot allò natural o propi dels territoris, de la cultura. Ens mirem el món en general amb pupil·les d'estàtua? Sí, una mica era aquesta idea de com mirem, de la mirada. Per això es titula Pupil·les, no? És a dir, de l'estàtua, d'aquesta estàtua que som, quina és la mirada, com mirem el món. Tenim por, no estimem prou, sobretot. Una mica és això, no? L'estàtua al final és algú de pedra que no té sentiments, doncs una mica. O que no li afecta, que et rellisca, no t'arriba, no et toquen. Aquesta deshumanització, aquesta alienació, aquesta impotència també de no poder fer res, perquè de vegades no és que no ens afecti, però és que no podem fer res, estem condemnats també a ser estàtues. Exacte, ens petrifiquem voluntàriament perquè no ens afecti. Exacte, com una autoprotecció, no? O també com a costum, estàs tan acostumat a veure imatges terrorífiques, idees tremendes al voltant del món que hi ha una més, et deixa indiferent, és com t'insensibilitzes, potser el dolor, a les guerres... Exacte, insensibilitat és una mica el que caracteritza doncs moltes maneres de fer actuals i polítiques i, bueno, llavors era una mica aquesta idea englobant molts temes, perquè parlem de canvi climàtic, parlem de confinament, coronavirus, parlem de l'UO i el feixisme d'estat, parlem d'altres desastres més recents com la guerra de Palestina o la Dana, el desastre de València, que de fet al final hi ha un epíleg, que són com coses que, perquè jo el poemari el vaig acabar al confinament i després qualsevol cosa puntual que m'hagi inspirat per escriure doncs està dins l'epíleg. Clar, perquè es reescriu i s'hi afegeixen coses que ressonen i que s'hi poden afegir. I que no acaben els desastres, no ens els acabem. Exacte. Bé, com saps, nosaltres, aquest programa o aquest podcast, el nostre lema és literatura de proximitat. Llavors, clar, tu com a penedesenca, nosaltres donem principalment veu als autors de proximitat, de la vegueria, perquè en algun moment vam creure que no tenim prou atenció per part dels mitjans de comunicació, que creiem que és important que es doni veu també als autors
proximitat i a la literatura que ens envolta. Llavors, la nostra pregunta és, tu creus realment que és així, que la literatura de proximitat té prou atenció als mitjans, a les xarxes en general, i la poesia, per exemple, també en concret, ja que estem parlant d'un poemari? Jo crec que els mitjans locals del Penedès crec que sí que més o menys intenten donar veu, no? Llavors, et referies a aquests o en general? Sí, en general, no només els de... Nosaltres ja estem intentant fotre-li canya al tema, però en general, si creus que cal fer més feina o no. Potser el que cal és més col·laborar més amb la logística dels autors, perquè és veritat que els principals mitjans potser estan més a Barcelona i llavors els autors barcelonins potser, no ho sé, ja que ho preguntes... Sí, i tant, i tant. Doncs potser a mi m'ha passat, i a més sent mare també, i sent mare de 2 criatures molt petites, doncs que la logística, i potser m'hauria anat bé més suport en això. I també la logística, si et truquen de TV3, doncs que et puguin facilitar la logística, per exemple. Perquè després tens menys... O treballar més en xarxa, també, vull dir que, jo què sé... Col·laborar. Igual que Canal Blau treballa per la xarxa, i la xarxa és una font de continguts, després, com l'Agència Catalana de Notícies o tal, que es col·labora compartint contingut, doncs potser també seria una forma de compartir aquest contingut. Sí. Col·laborar més amb això, amb què puguis arribar, perquè també els drets d'autor normalment són molt precaris, normalment és un 10% de les vendes... Del preu sense IVA, del que va a la llibre... Sí, que al final, entre una cosa i l'altra, viatges, presentacions cap aquí, cap allà, i t'acabes gastant els drets amb la logística de les presentacions i de les entrevistes, Llavors, d'alguna manera, si ets de comarques, doncs també és més... et gastes més diners en logística, no? Llavors sí, potser els autors locals estem perjudicats amb això, segurament. I l'atenció que ha rebut la novel·la comparada amb els poemaris, et sembla que és similar o no? Absolutament diferent. Sí, però ja és un tema de lectors, és un tema de que la gent llegim més novel·la que poesia, no? I llavors, clar, doncs és molt diferent. Però potser si tinguessin una finestra o un altaveu més gran, la gent s'aproparia més a la poesia, però si no la troben als mitjans o no la troben a cap banda, no s'hi aproparan. Si sempre el que els entra pels ulls és la novel·la, doncs és un peix que es mossega la cua, no? Sí, es tracta això de promocionar, de que a cada localitat les entitats, els ajuntaments puguin promocionar més la poesia, perquè al final, quan tu vas a una presentació, encara que sigui a qualsevol lloc, la gent està interessada i et compra el llibre, per tant... Sí. Molt bé. I també ens agradaria saber com és el teu procés creatiu a l'hora d'escriure. Quins són els teus hàbits, rituals, creatius, si és que en tens cap? Com ho fas? Jo sempre és ordinador. Mai escric en paper. Com a molt, al mòbil, que tens allò de les notes, doncs si et ve una cosa al cap i no te'n vols oblidar, doncs mira, l'apuntes allà en un moment donat, però jo obro l'ordinador i allà em vaig esplaiant. Potser és molt poc saludable aquest hàbit, perquè clar, és tancar-se, és pantalla, però és així com m'inspiro. Tancar-se és evident, que és també un fet que quan escrius poesia la gent es pensa que no, que te'n vas a inspirar-te a la platja o a la Rambla. És molt poc glamurós, en realitat, no? Sí, és així. Crec que és un mite, també, això, perquè al final, per poder escriure, cal... A veure, ara estic parlant de novel·la, perquè en la poesia és diferent, però en novel·la, per poder escriure, has de conèixer, no? Has d'assessorar-te, has de conèixer, llavors ja pots anar a la platja, que si no has d'escriure sobre la platja, si has d'escriure sobre la muntanya, doncs has d'anar a la muntanya. Bueno, doncs una mica centrar-se en el què. Sí, a més, el procés creatiu, potser també ara, aprofitant que li has fet aquesta pregunta també sobre la promoció, la diferència entre la promoció entre la novel·la i el llibre de poemes, potser el procés creatiu també és diferent amb una novel·la que amb un llibre de poemes, perquè potser el llibre de poemes és més intuïtiu o més espontani, i la novel·la és molt més
picar pedra, documentar-se, no? Sí. No sé com ho vius tu, com ho faries, o com ho fas habitualment, vaja. El poemari és poema per poema. I després, si tens sort que trobes uns quants poemes que tenen un tema comú, doncs pots fer un llibre. Però no és, vaig escriure un llibre i ala. No, t'inspira un poema i fas un poema i a vegades són llargs, a vegades són curts, a vegades tenen rima i a vegades són lliures. A veure, si té una coherència millor, no? Després, el que dius, el procés creatiu també consisteix en reescriure, hi ha un treball d'edició, no? Els editors també fan propostes i de dir, ostres, per què aquest té rima i la resta no? Doncs anem a veure què, no? Perquè m'ha sortit així. Bueno, sí. Sí. Jo potser, com que també he sigut editora, doncs també soc molt empàtica amb això, no? Els poemaris no els planifiques. Com planificaries una novel·la, per exemple? No, és que de fet, això ja us dic, va sortir així de casualitat, perquè em vaig instal·lar a casa dels meus pares i no n'he tornat a escriure. O sigui, no tinc cap poema al calaix ara mateix i fa 5 anys que vaig començar. Ja han passat és a dir, que el vas acabar. 5 anys. Sí, estic escrivint novel·la, estic allà escrivint novel·la i estic amb això. Llavors, no sé si mai tornaré a escriure poesia, en realitat. I aquestes rutines, perquè ens ha confessat abans d'hora, que ja t'ho volíem preguntar al final, però que estàs escrivint novel·la. Llavors, tens aquestes rutines ja, ets una escriptora disciplinada, de posar-te unes hores a la setmana, reservar-te un temps sagrat per l'escriptura? Clar, és que és molt complicat tenint 2 criatures petites, llavors el meu un horari fixe no, però sí que m'inspiro molt més al dematí quan els nens dormen. I llavors és aquell moment. Jo m'aixeco molt d'hora. Ets gallina. Sí, jo soc... Perdona, és que saps que diuen que hi ha 2 tipus de persones, els gallina i els mussol. Els mussol són aquells que estan... Un moment. Aquells que s'inspiren... Però no era gallina, era un altre ocell. No, era gallina. Els mussols són aquells que estan actius i inspirats a la nit, com jo soc mussol, llavors hi ha els que són gallina. A Londra? No, a Londra no era tan bonic, era gallina. Llavors hi ha els gallina, o les gallina, que són aquelles persones que matinen i que estan inspirades i actives al matí. Per això t'he dit que eres gallina. Jo soc mussol. I tu, Lídia? A Londra no existeix. És que ara no sé com es diu en català a Londra, però jo ho havia sentit en castellà, a Londra o... Gallina. No ho sé. Gallina de tots. Però tu què ets? Que l'estem dient molt grossa avui. Ara soc mussol perquè gallina no m'agrada. No, jo de matins. O sigui, abans era molt més mussol. Jo era mussol total. Ja no. Però ara ja no. No sé, la vida m'ha canviat. Clar, és que depèn de les circumstàncies, no? Ara soc oraneta. Ets oraneta. Perdona. Colom. La Maica s'estarà espantant avui. O colom. Ets colom, la colometa. No, colom no. Colom no. No, jo tampoc. No, jo soc mussol. Soc una oraneta. Abans, ara i després. Jo realment al matí estic adormideta, tinc mala llet i no tinc ganes de fer res, més que de prendre'm un cafè que em deixin en pau. Per tant, per això t'ho preguntàvem, Clar, jo al matí em faig així i llavors prefereixo aixecar-me i aprofitar per escriure abans que es llevin els nens. Sí. I realment tinc el cap més clar i llavors allà sí que és rutinari de, bueno, vaig a ficar-me, no? I en canvi a la nit és en cas d'inspiració. Si estic molt inspirada, llavors m'hi puc posar a la nit. Però així com a rutina de vaig a veure què, no. A la nit no. D'acord. Molt bé, també ens agradaria saber quins són els teus referents literaris o artístics, els que han marcat des de sempre la teva obra o la teva manera d'escriure. Quins són? En general, la meva escriptura, que jo sàpiga, potser encara no ho sé, però que jo sàpiga no hi ha un referent clar, d'acord? Evidentment que tens influències, però no sé exactament, no? Però bueno, sí que a Setembre i la nit sempre ho comento que jo quan vaig llegir fa moltíssims anys Camí de Sirga, de Jesús Moncada, que vaig llegir unes quantes obres també, vaig pensar, quan vaig llegir aquesta novel·la, vaig pensar jo un dia m'agradaria escriure alguna cosa similar, o sigui, no similar, sinó m'agradaria parlar de la pèrdua d'aquest paisatge, no? Perquè és una novel·la que parla de la pèrdua d'un paisatge, doncs parlar del meu paisatge, no? Simplement això. I llavors, a partir d'aquí, doncs,
vaig anar fent capítols que són molt abans de quan la vaig treure, no? I aquesta és una mica l'arrel embrionària. Molt bé. I en poesia tens algun mestre, alguna mestra? No, en poesia no. Algú que admiris? I a més, no que t'influeixi, en llegeixo menys últimament que abans. Que t'agradi, no? No tens algú que diguis, és el meu autor preferit, preferida, o autors, no en tens cap així, no com a influència, sinó com a gust? Bueno, m'agraden molts autors, no? Hannah Arendt, però no tinc ara mateix allò un referent, de veritat. I a més, no, hi ha moltes cites en el llibre. Però també està bé, vull dir que no tenim tots per què anar a buscar... No? Vull dir, està bé de dir, doncs mira, no ho tinc clar. Llegeixo molt... Sí, en tinc tants que... M'agraden moltes coses, però no ho tinc ubicat, no? Conscientment no sí, és així, tal qual. Sí. També perquè amb novel·les sí, més, però poesia, ja et dic, abans en llegia molta i últimament en llegeixo menys, de poesia, de novel·la sí. I les cites, no? Moltes vegades sembla que les cites hagin de ser els teus referents, no? I dius, no té per què. Exacte, no té per què. La cita, jo sempre ho defenso, per mi la cita, un poema que va precedit d'una cita és que aquell poema li pica l'ullet amb aquella cita. Jo li responc amb aquell autor, amb aquest poema. I per mi això és la gràcia. I no dir, no, mira, sí, clar, perquè a mi m'influencia no sé qui, i totes les cites del meu llibre són autors que tenen molt a veure entre ells, perquè no sé què. No, no té per què. No, és perquè aquell vers o aquella frase et va bé pel teu poema, no? Potser només et va bé aquell llibre i aquell autor no t'agrada res més que allò que has posat allà. Sí, en l'anterior poemari me'n recordo que hi havia alguns poetes que em deien, però com pot ser que no tinguin relació les cites entre elles? Com pot ser? És com que tothom busca encasillar-se. Sí, també. No cal. Doncs mira, en aquest cas no... Sí, no hem de treballar tots de la mateixa manera. No, evidentment no, per això ho preguntem, per veure cadascú quins interessos i quina manera de fer tenen. Sí, mira, a propòsit d'això, com veus el... Igual és una pregunta una mica àmplia, però te l'hem de fer. Com veus el panorama literari actualment en llengua catalana i més en concret en la poesia? O sigui, com veus? Té bona salut, no té bona salut? Què necessitem? Què creus que necessitaríem? Què falta? Què sobra? Què sobra, què falta? Què va bé? Com ho veus? Doncs penso que s'hauria de repensar el circuit de llibreries i distribuïdores, el circuit del llibre, el preu del llibre o la manera de remunerar cada part. És una mica estrany, no? Quan expliques a la gent com funciona el món del llibre, la gent al·lucina, no? Com pot ser que l'autor s'emporti tan poc, com pot ser que l'editorial també s'emporta poc, no? Sembla que l'editorial... No. Hi ha uns... Els que, de fet, fan la feina més pública o més de picar pedra en la promoció del llibre i són potser la part més visible, són els que després... Que no vol dir que tots tenen una funció, no? I tot és important. Sí, tots tenim la nostra part de feina. Però després, amb tot el que els autors i les editorials piquen pedra per poder ser presents i existir, després allò no té una resposta econòmica, no? Clar, hi ha molta gent implicada en un llibre, no? I s'ha de valorar, hi ha el corrector, hi ha el maquetador, i hi ha alguns que fan la feina i l'impressor, per exemple, cobra cada exemplar que imprimeix. En canvi, l'autor no cobra cada exemplar que s'ha imprès. Sí, només els que vens. Clar, i l'editorial fa una inversió brutal, vull dir que l'editorial hi juga i pot perdre-hi. Vull dir que a vegades sembla que l'editorial s'aprofita... No, les editorials també són precàries, no? A part que és un sector subvencionat, llavors també genera inseguretat. Potser és aquest l'error, no? La inseguretat i com es podria repensar tot, perquè al final hi ha la distribuïdora pel mig, que sembla que a vegades són els que més s'emporten. El percentatge més alt, potser. Exacte. I que la distribuïdora són el percentatge més alt, però potser no són els que estan oferint el llibre al lector, els que l'han cuidat abans. No, el transporten d'un lloc a un altre. Sí, que hi hauria d'haver-hi com a mínim tenir el debat de repensar-ho i d'explicar què és el que passa, què és el que necessitem i intentar equilibrar una miqueta la balança, no?
Sí, i a nivell d'escriptura i potser el que falten són més lectors també, perquè sembla que s'escriu molt, no? I es llegeix menys. I això en català també és un esport de risc, perquè cada cop hi ha menys ús real del català socialment. Sí, jo com a docent és el que percebo, que cada cop el català està una mica en perill. Això del català és un problema molt gran, perquè clar, hi ha una producció brutal de literatura en català i en canvi la llengua va en retrocés. Hi ha mercat per això? Segurament per salvar la literatura es tractaria de treballar l'ús social del català, no només als col·les. Sí, sí. Doncs res, volem acabar amb una última pregunta i ens agradaria saber, ja que ens has avançat què estàs fent, si, tot i ser jove i tenir ja una trajectòria, t'has trobat dificultats en aquest món literari on hi treballes, o ha sigut fàcil el camí fins a arribar aquí? Dificultats com a escriptora o...? De qualsevol tipus. No, jo ja no treballo al camp literari, no sé si... No com a... Comentaves que hi treballava. No, com a autora. Vale. Com a autora, sí. Com a autora, o sigui, t'ha sigut fàcil, portes molts anys picant pedra i has tret menys obra de la que tens al calaix, t'ha anat molt bé. En general, quin resum veus? Resumeixo que no em puc queixar i no considero tampoc que... Perquè també sé molt bé com funciona el món per dins, no? Perquè he estat a l'altra banda. Llavors, en aquest sentit, no em puc queixar. Això et dona una visió també més àmplia, no? Sí, i també em dona eines per accedir a les editorials, no? Suposo. Bueno, eines, perquè sé com funciona i sé quines paraules has d'utilitzar, no per res més. I tens cap desig editorial, així, com a escriptora tindries cap desig? O il·lusió? M'agradaria que passés això, si es pot confessar, Home, doncs que al final per poder-hi guanyar més en cada edició, doncs seria guanyar un premi, no? Llavors, potser guanyar un premi, però d'aquests grossos, que tu vas veient que es van guanyant premis i tu no. Molt bé, doncs amb aquest desig que esperem que es faci realitat et donem les gràcies una altra vegada i ens veiem al proper episodi de Geminades. Fins la propera. Gràcies. Gràcies a vosaltres.